Posa l'accent, posa l'accent, posa l'accent. Aprèn la norma, posa l'accent, posa l'accent, posa l'accent. Aprèn la norma. Primer has de saber diferenciar. Hi ha una síl·laba que és tònica i una altra atona. Després miraràs on és la síl·laba tònica i sabràs perfectament com es diuen les paraules. Les agudes sempre al final, sempre al final, sempre, sempre al final, i les planes resten al final. I un lloc menys que les agudes, i per últim les esdrúixoles. Les esdrúixoles, les esdrúixoles, compta 3 també des del final. I no oblidis mai la nona, no cal posar sempre l'accent. Hi ha una norma que ens indica en quin moment s'ha de fer. És molt important no mirar tant a l'ull.